estem per sobre del mig miler de participants, mig miler de bikers, i tenim bikers de Catalunya, de fora de Catalunya, d'Andorra, d'Holanda, d'Anglaterra, tenim gent d'arreu del món. La veritat és que ens ha sorprès la participació que hem tingut com una primera edició. De fet, s'està fent difusió des de fa un any que es van obrir inscripcions, i la veritat és que estem molt contents. I al recorregut tenim dos recorreguts, un de curt i un de llarg, d'acord? Sortim des del que és la cooperativa d'aquí de Puigpardines, ens dirigim cap a Sant Joan dels Balbs, fins al poble de Riudarenes. Allà al poble de Riudarenes ens dividim el circuit en dos: el circuit petit se'n va cap a la plana i cap a la pista del petroli, i el circuit llarg segueix cap a la zona del Camí Ral fins al Coll de Canes. Tot després ja la cursa ja es dirigeix cap a la zona de la cooperativa una altra vegada, que és el mateix lloc de sortida. Jo soc de Palamós. Per què t'has apuntat a aquesta cursa? Perquè és una prova increïble, molt dura, i m'agradaria molt fer-la. Estic molt content d'haver vingut aquí. És el primer cop que fas aquesta cursa? Sí, és la primera vegada. D'on ets? De Roquetes. És el primer cop que fas aquesta cursa? Sí, sí, sí. Què és el que t'ha animat per venir a fer-la? Mira, ens hem animat un grup d'amics, hem passat el cap de setmana per aquí i per veure l'ambient i tot, per provar-ho. Un paro! Vale, Cuque! No ho havia fet mai. Hi ha trossos molt durs, sobretot cap a la meitat de la cursa, que hi ha molt de pedra. Moltes vegades s'ha de baixar de la bici, perquè és impossible pedalar, i més amb aquesta bici i aquestes sabates que vaig. Però bé, molt maca, molt dura. M'ha agradat molt. Un recorregut molt maco. La veritat és que he anat amb el grup que feia la distància llarga, i penso allà on es divideix, m'he quedat sol. I no he trobat ja ningú més fins a arribar aquí. Però he anat tot el rato sol. Sort que estava ben senyalitzat, tot i que m'he passat una vegada trencant, perquè encara estan muntant la cinta, però bé, bé, molt ben senyalitzat, l'organització molt bé, felicitats a tots. Gràcies. Ah, d'aquest matí, total 285. Quien, primer classificat a la primera edició de la Volta de los Límits. Molt content. M'agrada molt córrer aquí en aquest terreny, que sóc de Sant Pere de Torelló, just a l'altra banda, i aquí ja havia corregut amb l'Artec i amb altres carreres que hem fet, i sempre és un gran plaer poder estar aquí, i si està davant, millor. He marxat a les primeres rampes i he anat fent camí. Bé, dur i molta pedra. La sort és que no hi havia fang. En aquesta època és molt estrany que no hi hagi fang a dalt a Collfred, i bueno, molt bé, hem pogut, tot ciclable. A mi m'agrada molt aquesta la tardor, i a veure si pot ser altre cop.